l'heroi és el Teseu. És una història grega i doncs jo crec que el que amaga dins és molt important. El maco d'aquest projecte també, a part de tota l'escenificació, també és el missatge que transmet al públic. Jo crec que el significat és dels moments que estem passant, de la discriminació, del racisme. Vulguis o no, és un tema que tenim molt a prop. De que els refugiats i els immigrants no es deixen passar als països. El procés que passen per ser acceptats és molt bèstia. El missatge és de fer una crítica cap al primer món, sobre el tercer món, sobre aquests immigrants que arriben i que els tracten de manera inhumana. El racisme i tots aquests temes més prohibits en la societat, en els teatres, en els cinemes, perquè la gent es doni compte de que és una realitat i que hem de prendre mesures. Des de quan nosaltres cantem fent com del poble de Creta fins al moment que fem de pares, pots veure la diferència del patiment a com la nostra societat no accepta aquesta gent i els hi té fàstic i tot. La cultura és un dels vehicles més importants, un dels mitjans més importants per fer arribar els missatges a la gent de peu, i perquè la gent de peu incorpori aquesta ideologia i així poder canviar el món.